Benvinguts al blog d'histologia vegetal, on podrem veure els principals teixits vegetals i les seves funcions, així com la seva classificació. Els principals teixits vegetals distingirem els embrionals o de creixement i els sistemes adults classificats segons la seva funció. Els teixits embrionals o de creixement, anomenats meristemes, trobarem els primaris, que són els que permeten el creixement longitudinal, i els secundaris, que seran els que permeten el creixement en gruix, que són els que permeten que la vascularització de forma anual dels teixits conductors, xilema i floema, vagi augmentant i permetrà aquest creixement en gruix. Els teixits adults els classificam segons la seva funció i tenim el sistema aïllant, on trobarem epidermis, periderma i endoderma, el sistema conductor, on hi ha el xilema i el floema, que permeten el transport la saba bruta i elaborada, el sistema fonamental, el parènquima, que permetrà de dur a terme la fotosíntesis, i els sistemes de sosteniment, parènquima i esclerènquima. No podem deixar de banda també els sistemes de secreció. Com s'estructuren aquests teixits en els organismes? Podem veure ja dos nivells clars de diferenciació: l'estructura telòfita i l'estructura cormòfita. Dins l'estructura telòfita són vegetals molt simples, on no tenen realment una especialització de teixits. Hi inclouran les algues, els líquens i les molses, que de fet ja no estan incloses dins el regne vegetal. Els cormòfits sí que ja estan inclosos dins el regne vegetal, i aquí ja podem distingir els teixits especialitzats, que permetran aquest sostén, dues nutrients, aquest transport. Distingirem els pteridòfits, que són plantes molt senzilles, sense llavor, encara que sí que tenen ja els teixits especialitzats, ara veurem algunes característiques, i després els espermatòfits, que són plantes amb llavors. Dins els pteridòfits veurem que hi ha les falgueres. Les falgueres tenen un cicle biològic distingit molt clarament en dues fases, on hi ha les plantes vasculars, que formen aquesta estructura que tenen arrel, tija i unes fulles, que els anomenem frondes, que produeixen espores. Però aquestes espores no donen lloc a una altra planta com aquesta, sinó que donen lloc a un gametòfit, que és una estructura que és capaç de fer una reproducció sexual, creant uns gàmetes que són fecundats, i aquests gàmetes són els que donen el zigot que desenvoluparan aquest esporòfit. Altres tipus de pteridòfits són els licopodis, que van formar grans boscos en els períodes carbonífer, i actualment són plantes molt petites, igual que ho són els equisets, que com la cua de cavall, que són plantes actualment petites que han donat lloc a aquests altres grups de plantes, siguin les falgueres, que s'han pogut mantenir, o els cormòfits. Els cormòfits sí que ja perdó, els espermatòfits, que són un tipus de cormòfits que ja són plantes amb llavors. Dins aquestes plantes amb llavors, on aniríem a pensar directament en llavors amb fruita. Però no, distingirem les gimnospermes, aquelles que tenen la llavor nua i presenten, en lloc de flors, cons o petites pinyes, que seran aquestes flors que donaran lloc en aquest tipus de planta, cormòfit, esporòfit. Són les gimnospermes. Un altre tipus són les angiospermes. Aquestes sí que ja tenen flors i les llavors poden anar cobertes a dins un fruit. Moltes d'aquestes són flors vistoses, d'altres no tant, perquè distingirem també una altra classificació dins aquestes angiospermes. Les monocotiledònies, que són aquelles que tenen fulles llargues i no fan realment llenya, les canyes, les palmeres, el blat de moro, el blat, totes aquestes són monocotiledònies, ara veurem algunes característiques seves, i les dicotiledònies, que són la resta, diguéssim, la majoria d'arbres i plantes. Què és un cotiledó, a banda de tot, perquè la classificació es fa en funció de si tenen o no?
El cotiledó és la primera estructura que surt quan una planta germina. Monocotiledònies representa una sola cotiledó i, per tant, serà aquell que donarà els primers nutrients a la planta, però aquestes plantes tenen les fulles llargues, com ja he dit, i no formen realment llenya. Mentre que les dicotiledònies són la gran majoria que reconeixem i que sí formen vasos llenyosos. I amb tot això, el següent vídeo ens explicarà un poquet com funcionen aquestes plantes que hem vist ara. Moltes gràcies per la vostra atenció.